Soc la Jasmina Cívico, soc la presidenta de l'Associació de Veïns del barri de Sant Roc des del 2019 i també soc de Sant Roc des que vaig néixer. Aquest barri és molt singular en el sentit que el van construir els propis veïns i veïnes des de zero, o sigui, és un barri construït amb les pròpies mans dels veïns, la majoria d'ells provinents d'Andalusia i també van confluir amb els veïns que venien de la zona de pagès que també volien venir a la ciutat. Com a llocs representatius del barri m'agradaria destacar aquesta que és la plaça de l'Ànec, on conflueixen tant la gent gran als matins, que estan bé aquí a l'ombra i parlen de les seves coses. Històricament se li deia la Moncloa, perquè tots es reuneixen aquí, a veure si arreglen el país. Està també aquí al carrer Sant Feliu, que és el que té més moviment del barri, perquè tenim la llar d'infants, el club de futbol Sant Roc, l'escola i els comerços on hi ha més moviment de gent. I finalment, com a espai emblemàtic, preciós i únic que tenim nosaltres és les fonts de Sant Roc. La gent de Sant Roc són gent alegre, són gent solidària, són gent treballadora, vull dir, som un barri obrer, diríem. Tenim aquest sentiment de pertanyença al barri de Sant Roc molt marcat, i això es nota. No som un barri dormitori en el que la gent passa el dia fora i només ve a dormir. Vull dir, aquí hi ha aquesta vida de poble que tots ens coneixem, que és més fàcil teixir aquestes relacions entre els veïns i ajudar-te si cal i preguntar com està un, com està l'altre, aquestes coses que fa que la vida al barri sigui més agradable i més humana.